Pirates Cove és un joc que es podria considerar ja clàssic dintre dels jocs de taula moderns, ja que va sortir l'any 2002, fa 15 anys. Va ser el segon, joc de taula que va publicar Days of Wonder després del Misteri de l'Abadia. I com podeu veure, és un joc que tracta de temàtica pirata. El joc fa anys que està descatalogat, però avui en dia encara es pot trobar en algunes botigues online, però això sí, sempre el trobareu en anglès, ja que és un joc que no el van publicar mai en castellà aquí a Espanya. En el joc, cada jugador interpreta un pirata que haurà d'intentar guanyar aconseguint punts de fama, que vindrien a ser els punts de victòria, saquejant tresors a les diferents illes que trobem en aquest mar, alhora que combatem o fugim dels altres jugadors, dels altres pirates i dels pirates llegendaris representats per un vaixell negre. Com podeu veure, cada jugador té aquí el seu propi vaixell amb una sèrie d'estats. La vela, que indica la velocitat de moviment del vaixell, això condiciona qui comença primer en les batalles. Els mariners i els canons, que indiquen quants daus tirarem a l'hora de combatre, ja que es combat amb daus. I per últim, la càrrega que el nostre vaixell pot portar de tresors, ja que quan aconseguim vèncer batalles o saquejar illes anirem acumulant tresors aquí, però en podem portar un màxim al principi de 4. A més, cada jugador té unes monedes, uns doblones, una carta de taverna a l'atzar. Les cartes de tavernes poden ser de diferents tipus, poden donar punts de fama directament, poden ser habilitats com aquestes que podem fer servir, o poden ser cartes que millorin el nostre vaixell o ens ajudin en combats, que donin bonificacions per combatre. En aquest cas és una carta d'acció. I, important, el nostre timó del vaixell amb el que indicarem on volem anar cada torn. Hi ha diverses illes. En el joc i cada torn haurem d'escollir a quina illa volem anar. En primer lloc, tots començarem a la illa pirata, que és la illa, diguéssim, secreta, i allà estem segurs. Allà no ens podem barallar ni entre nosaltres, ni amb pirates llegendaris, ni amb els vaixells de la navia de Sa Majestat, de la Royal Navy. Començarem aquí. Després, per ordre d'acció, tenim la illa de la taverna, en la qual tenim per una banda les cartes de tresor. Totes les illes tenen cartes de tresor. Les cartes de tresor aquí indiquen les bonificacions que donen. Això són els punts de fama, en aquest cas que se'n dona 0, els doblons que guanyes, la quantitat de tresors i si proporciona alguna carta de taverna. Cada carta de tresor és diferent, per tant hi ha moltes combinacions a l'atzar. Però a la taverna, a part de les cartes de tresor, també tenim les cartes de tavernes, que ja he comentat quina acció fan. Quan nosaltres venim en aquesta illa, podem escollir saquejar un tresor o agafar cartes de taverna. En aquesta illa, la illa dels constructors, podem igualment saquejar la illa per aconseguir un tresor i a més podem gastar diners, doblones, per millorar, en aquest cas, el casc del nostre vaixell, per augmentar un nivell al casc del nostre vaixell i així poder guardar més tresors. És la funció d'aquesta illa. En aquesta illa, doncs el mateix, podem saquejar la illa per aconseguir un tresor i a més podem pagar per augmentar la vela, la velocitat del nostre vaixell. Aquesta illa aquí és la illa del tresor, d'acord? Serveix com a base on guardar tots els tresors i els doblones. Aquests quadrats de fusta són els tresors. I quan nosaltres vulguem canviar els nostres doblones o els nostres tresors per punts de fama, que cada tants tresors i cada tants doblones dona punts de fama, haurem de venir en aquesta illa i deixar els nostres tresors aquí. En aquesta illa els jugadors no es poden barallar entre si, però sí que poden barallar-se contra els pirates legendarios. En aquesta illa doncs, podem saquejar la illa i a més podem millorar els nostres canons, l'armament, i aquí saquejar la illa i millorar la quantitat de soldats, de mariners, diguéssim, que volem tenir. De manera que a cada torn els jugadors, sense que els altres ho vegin, escolleixen a quina destinació volen anar aquest torn. Sempre s'han de moure, per això no es poden quedar 2 torns seguits en la mateixa illa. Després es revela i es mouen els vaixells de cada jugador acorde on volen anar. El vaixell de pirata legendari comença a la taverna i es mou cada torn un espai en el sentit horari, o també, si els jugadors ho prefereixen, una altra variant és llançar un dau i que el número determini la illa on va parar
vaixell pirata llegendari perquè hi hagi una mica més d'aleatorietat. Els pirates llegendaris són pirates extremadament forts que només podrem vèncer-los o quan tinguem el nostre vaixell millorat o bé que els jugadors s'uneixin per derrotar els pirates llegendaris i es reparteixin el botí, que això també es pot fer. No es pot fer contra altres jugadors, però sí es pot fer contra els pirates llegendaris perquè són extraordinàriament forts i donen botins molt sucosos. Molt bé, doncs si anem repartint tots els jugadors, d'acord? Després es van realitzant les accions per ordre. Primer seria la ida a la taverna, agafar cartes del tresor o agafar cartes de taverna. Si, per exemple, una persona aquí, Albert, ha col·locat el seu vaixell en aquesta illa, com que és l'únic que ha vingut en aquesta illa, no haurà de combatre contra ningú, podrà saquejar la illa, d'acord? I agafar el que aquí els indica, un punt de fama, que seria doncs, pujar un punt de victòria en el marcador, carregaria tresors al seu vaixell i agafaria doblones, etc. I a més podria pagar doblones per millorar el seu casc. Però què passa? En aquesta illa hem coincidit dues persones. Només pot quedar un. Llavors, aquests dos jugadors, el vermell i el blau, haurien de combatre. Per fer-ho, primer es miraria la velocitat. D'acord? Qui tingués més veles seria el primer que començaria. En aquest cas hi ha un empat. Quan hi ha un empat es resol amb una tirada de daus. La persona que té més velocitat, d'acord, és la primera que comença el combat. I aquesta persona pot, si d'entrada vol fugir, és a dir, si el seu vaixell el vaixell rival té millors estats, o la persona que, en aquest cas, per exemple, té bastants tresors aquí i diu no els vull perdre, els tresors que tinc per perdre la batalla, la persona que té més velocitat podria decidir fugir ja directament. L'altre guanyaria un punt de fama per haver-lo fet fugir i podria saquejar l'illa tranquil·lament i la persona que ha fugit se n'hauria d'anar a la cala del pirata en aquell torn. D'acord? En el cas que vulguin combatre, doncs començaran la persona que tingui més velocitat, tirarà tants daus com el número menor entre mariners i canons, en aquest cas són dos cadascun, però si això per exemple estigués així, igualment serien dos daus, d'acord? S'ha d'intentar pujar els canons i les persones al mateix temps. Tiraria daus i hi ha diverses maneres de fer-ho. És a dir, i el joc proposa que simplement tirem daus i si treus un resultat de 5 o de 6 impactes al vaixell i li fas mal. O una altra opció és que nosaltres decidim a quin lloc del vaixell volem impactar. Per exemple, diem, com que l'altre té molts canons, apunto els seus canons, de manera que si aquesta persona té d'aquí, jo li faig 2 impactes, li baixaria fins aquí. Perdonareu perquè es comença amb aquesta posició. Què passa? Si a un jugador els impactes li fan baixar més que el primer número, per exemple, com ell té 3 canons, d'acord, podria rebre com a molt 2 impactes del canó. Li baixaríem aquí amb el primer impacte i aquí amb el segon. Després l'altre jugador contraatacaria també tirant daus. Però què passa? Si rebés un tercer impacte i baixés ja més cap aquí, es consideraria que ha perdut la batalla. Aquell vaixell patiria uns mals molt importants i es veuria obligat aquell jugador a portar el seu vaixell aquí a la cala, on al següent torn podrà reparar el vaixell i inclús aconseguir alguns doblones per poder tornar a començar, diguéssim, amb una mica de suport, i l'altre vaixell es quedaria aquí tranquil·lament saquejant. De manera que la persona, en el moment en què una persona, algun dels seus estats baixa al màxim, aquell vaixell està obligat a retirar-se forçosament i a reparar-se. D'acord? La lluita no acaba fins que un dels dos vaixells és destruït o fins que un jugador decideix fugir. En el moment en què un jugador decideix fugir, doncs bé, se'n va a la cala del pirata igualment, però al següent torn no haurà de perdre un torn sencer per reparar el vaixell i l'altre jugador guanyarà els punts de fama i podrà saquejar l'illa tranquil·lament. Ja us aviso que en aquest joc hi ha molt combat, perquè aquí tinc una partida de 4 jugadors, pot jugar fins a 5, d'acord? Amb 5 i amb 4 jugadors hi ha un vaixell
pirata llegendari. Si fossin 3 jugadors, hi hauria 2 vaixells de pirates llegendaris. Per tant, com a mínim sempre hi ha 5 vaixells, i en el cas de que juguin 5 jugadors hi ha fins a 6 vaixells. Jo no recomano per això jugar amb 3. A mi m'agrada jugar amb més jugadors perquè hi hagi més interacció i hi hagi combats constantment. Què passaria si coincidíssim 3 vaixells en un mateix espai? Bàsicament seria el mateix, l'únic que en el cas de que quan la primera persona fos derrotada, els altres 2 vaixells es repartirien els punts de fama i els tresors que pogués portar aquell vaixell, però després ells 2 seguirien lluitant. Per tant, al final només pot quedar un, com a los Inmortales. I d'aquesta manera es va jugant fins que passen una sèrie de torns, ara mateix no me'n recordo quants són, i al final del joc es mira qui té més punts de fama. Recordeu que els punts de fama es poden aconseguir mitjançant cartes, mitjançant guanyant els combats, canviant tresors i doblones a la Illa del Tresor, així es van aconseguint diferents punts de fama. El qui té més al final de la partida guanya. És un joc senzill, un joc de caràcter familiar, té el tema de pujar els estats del vaixell, de desenvolupament del vaixell, que ho fa una miqueta més estratègic, però també és cert que en el combat hi ha molt atzar. Hi ha molt atzar perquè al cap i a la fi fem servir daus i pot ser que un vaixell utilitzi 4 daus i l'altre només 2 per lluitar, i que tu facis una tirada molt dolenta i l'altre faci una tirada molt bona i et peti, i dius, ostres, és injust, jo tenia millor vaixell, però l'altre m'ha patat amb els daus. És cert, però també tu pots mirar d'una altra manera, que encara que estiguis amb inferioritat, doncs sempre tens la possibilitat de donar-li la volta i per tant mai estàs descartat de la partida. Per tant, és un joc, diguéssim, que s'ha de tenir en compte que té força atzar en el combat i que a vegades ens pataran de manera injusta, però bueno, sempre podem tornar a la càrrega i sempre tenim l'oportunitat després de recuperar el que hem perdut. Per tant, molta interactivitat i baralles entre els jugadors, un joc que dura doncs, aproximadament 1 hora i mitja, visualment molt bonic, factura Days of Wonder, i en les primeres èpoques de Days of Wonders és un joc preciós, estèticament molt maco, entretingut, i un que he de recomanar, Pirates Cove.